meu oncle, però aprofitem que jo sóc catedràtic de Llengua i Literatura, que li faig una mica la presentació perquè ell és molt gran i a més està en problemes de mobilitat. La novel·la intenta posar el seu lloc a Berenguer, que era un home molt més preparat per portar les regnes del comtat, però que no tenia aquesta fàcil habilitat d'anar encatossant a la gent i portar-la cap al seu molí. Era un veritable home d'estat. Ell, tot el que va fer, tota la seva obra, diguéssim, política, va ser sempre mirant la realitat del comtat i millorar el comtat, no pas la seva butxaca. És una novel·la molt ben documentada, fruit de molta investigació, sobretot en documents. Es pot dir que pràcticament tot el que és el desenvolupament dels fets històrics és intacte, està rigorosament basat en la realitat. A mi em recorda molt a les cròniques, perquè en certa manera Berenguer intenta en aquesta novel·la, com feien els altres, els reis uns segles més tard, Jaume I, Pere el Cerimoniós, etc., intenta justificar el perquè de la seva vida i sobretot el que hi ha és molta política, perquè encara que en aquell moment doncs, Berenguer era comte de Barcelona i de pocs comtats més, ja hi havia molta política entre els comtats.